Aquest treball tracta sobre l'estrès, un estat que, avui en dia, molta gent pateix per motius molt diferents. Tractarem els temes sobre quins són els seus efectes en el cos humà i les conseqüències que pot tenir. L'estrès és una resposta fisiològica natural que s'activa davant situacions de pressió o amenaça i que implica l'alliberament d'hormones com l'adrenalina i el cortisol. N'hi ha dos tipus, l'eustrès i el distrès. L'eustrès són les respostes positives a l'estrès, el que ens pot provocar entusiasme i alegria, que incrementa la motivació per afrontar nous reptes i aconseguir-los, i també passió, el que fomenta el compromís i la dedicació en activitats. I després hi ha el distrès, que són les respostes negatives a l'estrès, el que ens pot provocar una despesa excessiva d'energia, que pot provocar també situacions estressants i fatiga, major rapidesa d'actuació com prendre decisions impulsives, esgotament i menys descans. Algunes conseqüències que ens pot provocar l'estrès són que el sistema del nostre propi cos elimina el son, també problemes amb la digestió i altres funcions no essencials per concentrar energia en respondre a situacions d'amenaça. Això pot provocar cansament, dificultat per concentrar-se, caiguda del cabell i acné i fins i tot malalties greus com diabetis, obesitat i depressió. Si persisteix, també pot causar inflamació als vasos sanguinis i augmentar el risc de malalties cardiovasculars. Quan el cos percep una amenaça, l'hipotàlem allibera una hormona que allibera corticotropina, que fa que la glàndula pituïtària secreti l'hormona adrenocorticotrópica. Aquesta hormona fa que les glàndules suprarrenals segreguin adrenalina, noradrenalina i cortisol. L'adrenalina i la noradrenalina fan augmentar la pressió sanguínia i el ritme del cor, desviant la sang dels intestins cap als músculs. El cortisol proporciona energia immediata i ajuda a prevenir inflamacions, el que augmenta la força física i la concentració. L'estrès és causat principalment per situacions que percebem de risc o bé perill. En el dia a dia podrien ser tenir un examen, un treball important, un partit d'un esport o una operació de vida o mort. Però en canvi, als inicis de l'espècie humana, l'estrès servia per sobreviure a una ferida, a la persecució d'un animal o en general a un perill de mort. Com pots saber si pateixes d'estrès? Doncs no només hi ha els símptomes típics com el cansament, mal de cap o dificultats per dormir. També n'hi ha d'altres com la sudoració excessiva, especialment a les mans, una tensió muscular que sol ser a l'esquena, espatlles i coll, una alteració de respiració, rampes intestinals, diarrea, estrenyiment, nàusees, entre molts altres, ja que els símptomes varien de la persona. Quan en notis algun d'aquests, és un bon moment per parar i cuidar la teva salut. L'estrès, en teoria, ens ajuda a reaccionar davant del perill, però si es pateix durant molt de temps té efectes negatius. A nivell físic, pot augmentar la pressió arterial, debilitar el sistema immunitari i fer-nos més propensos a agafar infeccions i causar problemes digestius. De manera mental, provoca ansietat, depressió, fatiga i afecta la memòria i la concentració. També pot provocar canvis de comportament i conflictes en les relacions. Per gestionar o reduir l'estrès es poden fer diverses coses. Per exemple, per tal de gestionar-lo, es pot fer exercicis de respiració. També es pot escoltar música relaxant o fer exercici. Per reduir-lo, es recomana aprofitar el temps cuidant-te i fent activitats que ens agradin, intentar dormir el temps suficient o passar temps amb els amics fent activitats entretingudes. Tot això ajuda el cervell a centrar-se en altra cosa i oblidar la situació estressant.